Una esllavissada a la carretera que uneix el Brull i Collformic ha deixat sense comunicacions a una vintena de veïns de masies aïllades. El síndic de Greuges de Catalunya ha visitat Vic per escoltar les consultes i queixes dels ciutadans amb les administracions del país. La Vic Wedding Weekend arriba a Vic amb la intenció de ser la fira de referència a la Catalunya central en el sector de les celebracions. La sequera i les altes temperatures de l'estiu i les fortes precipitacions a la tardor compliquen la temporada de la tòfona silvestre. Un esvoranc a la carretera BB-5301 al Brull ha tallat completament l'accés a Collformic i a les masies de la zona on hi viuen 17 persones. Segons ha explicat l'alcalde brullenc Ferran Teixidor, els veïns, entre els quals hi ha un nen d'un any i un matrimoni d'edat avançada, no tenen cap forma de comunicar-se, ja que l'altra via d'accés pel costat del municipi del Montseny també està tallada per diverses esllavissades i no es preveu que aquesta pugui quedar oberta com a mínim fins demà. Al Montseny, un centenar de veïns han quedat incomunicats. Pel que fa a l'esvoranc, l'aigua s'ha endut literalment la meitat de la via, que està tallada en els dos sentits. Teixidor ha destacat que els treballs seran complicats i ha avisat que la carretera estarà tallada durant dies. Això al Collformic i a la Castanya, Collformic i a la Casa Sant Andreu, el restaurant, més avall a la Morera i tots de la Castanya, que hi ha Gambrodon, la Cortada, el Buscàs, les Mirones, la Rectoria de Castanya, tots aquests estan aïllats. Pel cantó del Montseny, al quilòmetre 17, crec que és, hi ha unes llevissades que no poden passar, que aquesta sembla que demà ja podria ser un dia per començar-se a plantejar si poden passar, però esclar, tenen el metge, ho tenen tot aquí. Llavors, no sé què han d'anar a fer, poden anar a Sant Celoni a comprar pa, o al Montseny, però els serveis estan aquí, els col·legis dels nens, el pediat, no sé què, hi ha un nen petit d'un anyet, gent molt gran, que té problemes de salut, i llavors, és, no sé, ara no poden sortir. Per tant, si hi ha una urgència que el nen agafa febre, o com no sé, haurem de plantejar-nos bombers i els plats, a veure què fer, helicòpter. Segons Teixidor, els veïns que han quedat incomunicats estan preparats per passar diversos dies en condicions normals. Són tots molt natius i aquests estan molt preparats per aguantar un setge de, encara que duri un mes, eh? Vull dir que són molt... Bueno, són natius, són gent que estan acostumada a viure al tros i no tenen un problema. No els suposa, no tenen atac d'ansietat, pensant que no poden sortir. L'alcalde també ha fet una crida a ser curosos amb les recomanacions dels serveis d'emergència per tal d'evitar perills innecessaris. No es podia passar, hi havia només un carril i gent que anava a Collformic. Però per què, no? Que no tenen casa la gent, no sé què els passa. Però aquesta mania d'anar a buscar el perill allà on no existeix. Et quedes a casa i esperes que faci sol, ja està. I llavors són rescats, és tot el mateix. Per tant, la gent ha de ser conscient que si recomanen no anar al medi natural per on és poc, una cosa, no és un caprici, no és un caprici. A Osona hi ha hagut quatre carreteres completament tancades a causa de les esllavissades. També hi ha retencions per culpa dels vessals i les inundacions a diverses carreteres secundàries. El síndic de Greuges de Catalunya ha traslladat la seva oficina mòbil a Vic per rebre consultes per part dels veïns d'Osona. Un fet que passa cada dos anys a la capital, però molt més sovint a la comarca. L'oficina central del síndic visita assíduament Torelló, Taradell, Manlleu i Centelles, a més de Vic. Durant la seva estada a Vic, el síndic actua de la mateixa manera que ho fa a Barcelona, rebent els ciutadans de forma presencial i escoltant les seves queixes o consultes i proporcionant-los la solució. Una situació canviant a causa de la bústia d'internet, però que permet una personalització més gran dels problemes dels ciutadans. Avui hem atès 22 visites que han presentat 18 queixes i han fet 5 consultes. De temàtiques variades com a qualsevol altre municipi de Catalunya. Temàtiques de medi ambient, d'urbanisme, de sanitat, de consum, temes d'electricitat i de telefonia, una mica variades i de tot com a tot arreu. El cas de Vic és especial, ja que la capital osonenca té un síndic municipal que pot fer la mateixa funció que el síndic de Greuges de Catalunya. Tot i així, les dues institucions estan coordinades i es traslladen als casos segons les seves competències. La seva visita a Vic ha servit per atendre un bon nombre de ciutadans. Quan venim aquí és el primer en saber-ho, se l'avisa que venim, que ho sàpiga, i llavors els dos síndics tenen un conveni pel qual
quan un ciutadà planteja una queixa, en aquest cas contra l'Ajuntament de Vic, el ciutadà pot triar el síndic que vol que l'atengui, o el síndic de Greuges de Catalunya o el síndic municipal de Vic. Llavors se li informa que un dels dos, i llavors ell tria un dels dos. Si ve aquí i demana al síndic municipal de Vic, li fem arribar la queixa. Després d'emetre una queixa o consulta al síndic, els ciutadans estan informats en tot moment de l'estat d'aquesta i les entitats que l'han generat estan obligades a donar una resposta i a rebre consells de canvis i solucions. Amb la informació que exposa el ciutadà, el síndic s'adreça a l'administració afectada demanant informació en relació a la problemàtica que s'exposa. L'administració està obligada a respondre, contesta donant la seva versió, llavors amb les dues versions es fa una resolució, que és un escrit en el qual el síndic valora si l'administració ha actuat correctament. Si ha actuat correctament, se l'informa al ciutadà que ha actuat correctament, i si no, el síndic suggereix o recomana que l'administració faci alguna cosa diferent o que faci alguna cosa que no ha fet. Les visites del síndic a la comarca es poden consultar al web síndic.cat. El Vic Wedding Weekend arriba a la capital osonenca l'1 i 2 de febrer al recinte firal del Sucre de Vic, amb la intenció de ser la fira de referència a la Catalunya central en el sector de les celebracions. El primer cap de setmana de febrer, Vic es convertirà en el punt de trobada entre professionals i clients en el sector de l'oci, la moda i l'hostaleria, que aposten per un nou model econòmic en el sector de les celebracions. El Vic Wedding Weekend pretén mostrar les noves tendències del sector, principalment en moda i decoració, però també en oci. Principalment aquesta fira que es celebra aquí a Vic, aquest Vic Wedding Weekend, principalment doncs, es diferencia amb la resta pel tema del que seria la imatge d'aquest cas, no? de la fira. Totes les fires més o menys segueixen una tendència molt estructural, molt potser molt pensada el que seria el proveïdor directament a l'expositor, i en aquest cas nosaltres sí que volem ficar bastant èmfasi de que és una fira d'expositors per poder tenir un tracte directe amb els clients possibles, amb els visitants que hi siguin. És a dir, que poder la filosofia una miqueta seria més market més que fira, val? Perquè seria doncs, vendre aquests serveis i aquests productes que ofereixin cada proveïdor en aquest cas. Un dels objectius principals és que els visitants poden trobar tots els sectors involucrats en l'organització de les celebracions i casaments en un mateix espai, fent més fàcil i ràpid trobar-los i poder veure els serveis que ofereixen. Principalment la fira també està pensada per això, per la promoció del territori i de l'espai. Sabem que vivim en una zona molt rica en natura i això que és preciosa, i que això de cara al client, sobretot que ve de fora de la comarca, és això li crida molt l'atenció. Per tant, què passa? Ens trobem això, que hi ha moltíssima gent de fora de Catalunya, sinó de la comarca, sobretot de la costa, del Maresme, de Barcelona, que pugen a casar-se aquí pel fet aquest rural. Per tant, estan guanyant dues coses. Per una banda, promoció del territori, i per altra banda, promoció econòmica de la comarca d'Osona, que això doncs, és molt important per aquesta comarca, com dèiem. La fira vol adquirir una imatge d'estètica feta a mà i rural, dos estils molt de moda actualment i que van juntament amb la decoració de la majoria de casaments d'avui en dia. D'aquesta manera, doncs, què passa? Doncs fem un all in one, agafem tots els diferents sectors dins d'aquest mateix sector que seria el de les celebracions, des de gastronomia, des de joieria, complements, decoració, i el posem tot en un perquè d'aquesta manera el possible client pugui tenir-ho tot el mateix dia i decidir tot el mateix dia. Però també tenint en compte que potser ja tenen l'espai triat, però potser els hi falta els anells, doncs en aquest cas també podran trobar doncs, aquestes coses. O coses que potser ni s'esperaven, perquè a vegades els nuvis també ens trobem molt nosaltres quan fem aquestes entrevistes amb ells, que van molt perduts, no saben per on agafar ni què fer ni com, i d'aquesta manera poden tenir una guia, una idea, una tendència del que està en aquell mateix moment doncs per poder tenir aquestes noves idees i poder tirar endavant el seu casament. Des de la Vic Wedding Weekend es posarà en valor el territori, els espais i els paratges, a banda de donar a conèixer la gastronomia de la zona, ja que participaran restaurants i càterings. La sequera i les altes temperatures d'aquest estiu, sumat a les fortes precipitacions que van caure a la tardor en zones productives, han complicat l'inici de la temporada de la tòfona silvestre a Catalunya. La producció es manté estable gràcies a la tòfona de cultiu, però tot i això, des del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, es calcula que enguany la producció serà més baixa que la de l'any passat, quan en total es van recollir unes 3,8 tones de tòfona, el 25% d'elles de conreu. Tingut una campanya a nivell de producció silvestre
podríem dir que dolenta, d'acord? Ha sigut principalment degut a les condicions climàtiques que hem tingut durant l'estiu i també durant la tardor, el mes de setembre, octubre, va ser tenir unes temperatures anormalment força altes, període molt llarg de sequera, i després, a més, vam tindre molta precipitació després a la tardor. Llavors, zones, sobretot a nivell de plantació, que vam poder mantenir el que sigui la producció gràcies als sistemes de reg de suport. Si tenim terrenys una mica pesats, una mica amb contingut d'argila una mica elevat, amb molta aigua a la tardor, doncs llavors hem tingut algun problema de maduració de la tòfona. Amb silvestre estem en una campanya dolenta, pitjor que l'any passat, i a nivell de conreu, doncs, de forma estable. De fet, el que permet la tòfona de conreu és estabilitzar la producció perquè les empreses tinguin continuïtat i puguin treballar millor. Sobretot el que busquem amb el conreu és estabilitzar la producció, d'acord? Perquè les empreses tinguin continuïtat i puguin anar treballant. El que ens passava anteriorment, quan només depeníem de la producció silvestre, és que fèiem el pic de serra, no? Que en diem, un any climàtic bo, teníem molta producció, després l'any següent teníem un any climàtic dolent, per exemple, i això ens repercutia molt en quant al preu, en quant a la continuïtat, i sobretot pensant en temes d'exportació, no? Les empreses catalanes que es volen dedicar a l'exportació necessiten tenir aquesta continuïtat per poder subministrar tòfones durant tots els anys. Malgrat les dificultats de la temporada, el sector opina que la tòfona passa per un bon moment. Cada cop s'utilitza més a la cuina i el consum està creixent, tot i que el 80% de la producció de l'Estat encara s'exporta a l'estranger. La demanda ha anat creixent aquests últims anys, sobretot per la moda que hi ha ara de la cuina. Vull dir, portem uns 10 anys que la cuina és molt important, sobretot a casa nostra, aquí a Catalunya, i el que volem també des de la nostra empresa és que la tòfona es consumeixi aquí a Catalunya. El 80% de la tòfona que es troba aquí a Espanya s'està exportant i el que ens interessa és que primer es consumeixi aquí i després ja obri mercat. Aquest cap de setmana se celebra el recinte firal al Sucre de Vic, el Congrés Internacional del Trofòrum, que enguany se centrarà en l'afectació del canvi climàtic a la producció de la tòfona. Mollà ha començat aquest cap de setmana la celebració de les festes de Sant Antoni i Sant Sebastià. El diumenge es van ballar les danses populars dins l'església. El mal temps va fer, com l'any passat, que no es poguessin ballar a la plaça del Cap. El primer ball a interpretar va ser el Ball del Ciri, símbol del canvi d'administradors de Sant Sebastià, el patró del poble. En aquest ball, les sis parelles fan l'intercanvi de l'almorratxa i el ciri. Tot seguit, els garrofins van oferir el seu ball, que és el més antic de la vila, i es va acabar la jornada amb l'espectacular Ball de Gitanes.